Gravando. Senyores i senyors, nens i nenes, sigueu molt benvinguts. Uns quants dies després de no escollir a Toni Freixa com el nostre president, comença la terrassa! I ara la porta el president. Que torni el president la gent. Crec que l'he cagat, tio. Crec que l'he cagat perquè estava gravant això amb un altre. Llença un crit al vent. Res. No passa nada. Vinga, comença, amic Marc. Jo proposo un canvi d'entrada. Aviam, digues, proposa. 4 dies després que el bo d'Antoni Freixa hagi estat escollit president de l'Hèrcules Futbol Club. Hèrcules d'Elche, pot ser? Tècnica població d'Elche. O no, d'Alicante, no? Alicante. Ara t'ho dic. Pot ser Alicante, Pot ser Alicante. Hèrcules Futbol Club. Pot ser que sigui alicantino. Alicante, sí. Vale, estupendo. Si vaig Molt a fer bé. un fàstic, tio, a l'Hèrcules, A l'Hèrcules, per què, pobres? perquè es veu que van pujar a segona divisió el 2009 de forma il·legal. Sempre es veu que diuen l'altre equip que diria que era el Racing, que Sí. havien comprat el partit, que no sé què, que havien comprat els àrbitres, i mai s'ha acabat de demostrar. Curiosament, no diries mai en l'època de quin partit polític Home, Era el paper. del paper, sí, del paper. El paper. Hòstia, del paper, mai ho havia caigut, perdó. I just fot-li a la tercera o quarta jornada de Lliga, l'Hèrcules va guanyar 0-2 al Barça al Camp Nou. I jo, petit que era, ja vaig començar. Han robat el partit, els hi vaig agafar un fàstic, tio, que no t'ho pots ni imaginar. Vaig celebrar fins i tot quan el Madrid va guanyar l'Hèrcules. Mare de Déu. Sí, Mare sí. de Déu. Bueno, a veure, avui no parlarem de futbol, perquè no hi parlarem està de passant res, els fitxatges ens és bastant igual ja. Però fins Els que fitxatges, ja us ho dic jo en un moment. En 48 hores o menys s'ha de fer oficial el fitxatge de Depay. I el Barça va per un fitxatge misteriós que segurament és Matías de Ligt. Ja està. Pot ser Ojo, Manel seria Panol. seria la polla que vingués de Ligt al Barça. Sí, de Light o de Ligt? De Ligt, més que de Light. De Ligt, No però jo no dic siguis de- com els de TV3 que diuen Però, no es diu... Però com es pronuncia? De Ligt o de Ligt? De Ligt, jo crec, Matís de Ligt. Matís de Ligt. Matís de Ligt. Bueno, això... És igual, és igual. Avui agafarem un tema que ens va quedar pendents l'últim... No, el penúltim, ja no me'n recordo. I que és diferència entre cel, purgatori i infern. Sí. Vale? I Llavors, abans de tot, deixa'm dir una cosa molt important, perquè demà passa un acontecimiento mundial, vale. literalment, i serà un dels dies més feliços de l'any per tothom. I tu diràs, oh, amic Marc, quin és aquest aconteciment mundial? I jo et respondré, ho direm al final del programa. Vale. Pensem de dir-ho, perquè me'n Pensem recordo. és veritat, si no ho direm. Víctor Palacios no ho vam acabar dient, al final. Fins al cap de 3 programes. Per això. Per tant, ja ho dic ara, a tomar por culo. Digues. Demà, Disney Plus s'estrena la gran sèrie de Loki. Ah, és veritat. I Miquel, qui no té Disney Plus? Però qui ho pot mirar pirata? Però qui no té Disney Plus? Per cert, subscriviu-vos, Patreon, la campaneta, això Instagram. estarà aquí baix, si me'n recordo de ficar-ho després a l'edició, que l'últim cop no ho vaig ficar. Vale? Estarà aquí baix, vale? Feu, sisplau. Vale, aviam. Algun dia farà una campaneta. Aviam, comencem, Marc. Explica'm la diferència entre cel, infern i purgatori. És a dir, jo ara mateix la casco i vaig al purgatori, per lo que tinc entès, oi? No. No? Per què no? El purgatori no és l'intermig, on decideixen cap on vas. No. No? No. Vale, perfecte. Això te'ls fa... O sigui, t'has patillat literalment uns
5.000 anys d'història. Vale. Llavors, jo ara la casco. Què em passa? Primer de tot, veure'm el teu enterro així. Vale. Jo sortiria del meu cos, oi? Represente? Sí, I que seria la meva ànima, si no vaig equivocat. sí. Vale. Llavors, jo surto i I el teu esperit. Si això és el meu cos, jo em veig des d'aquí dalt. No? Vaig donant Sí, voltes, bueno, a veure, vaig veient el que passa, tampoc ens hem de fotre tan místics, però sí. Bueno, però més o menys. Llavors, el meu esperit fa bzzzt i se'n va. La luz al final del túnel. Sí. Vale. La luz al final del túnel, què hi ha a la luz? Endesa? Endesa. Florentino Pérez. Ja. Ojo, saps que, entre cometes, sempre entrecomillat, això de la luz al final del túnel està demostrat científicament? Sí. Sí, Ja explicant. perquè Il·lustra'ns. diuen, no ho explicaré molt bé, però que és com la desconnexió de tot el teu sistema nerviós, sinàptic i tot això, que és com una llum blanca, uns s'ho relacionen com un fet així, pues, simplement com si desconnectessis una màquina, com si fes una xispa, per entendre'ns, i els altres ho relacionen més cultural, que tots tenim amb el subconscient aquesta part mística de la llum del final del túnel i totes les vivències de la teva vida, i això. I més o menys està demostrat, vull dir, la majoria de doctors i científics ho accepten. Vale. Però no relacionat com a re místic, sinó que simplement veus una llum. Que existeix, no sabem com... O sigui, què és, realment, no se sap, però que pot passar, o que passe. Ah, exactament. Vale. Llavors, la luz, tornem-hi, la luz què és? La llum, a veure, també hem d'entendre molt com tema molt místic, tema molt general, però la llum tècnicament, hòstia, és que és quan tu fas el traspàs a l'altra vida, vale. i on vas, pues, clar, és que depèn, és que no és... És que el de la llum del final del túnel és una de les versions. L'altra et pot venir, hi ha l'altra versió que et ve l'àngel de la mort, l'altra que et ve l'arcàngel... Vale, bueno, un àngel... indiferentment si és la llum, si és un arcàngel, si és un àngel, jo la casco i vaig a on? Vaig al cel, vaig al purgatori et porten com a la sala d'espera, vale. entre cometes, que seria on tu has d'esperar per tindre el judici final. Vale. O sigui, m'imagino, jo entro allà, hi ha més gent que està esperant el judici, agafo un tíquet i al cap de tant em diuen Miquel Giró. Però jo crec que pot ser el moment, perquè, home, cap i a la fi pensa que estaríem parlant com d'una altra dimensió. Vale. Llavors, entro al judici. M'asseuen allà i qui hi ha? A veure, això és el que parlàvem l'altre dia. Jo no m'ho imagino com un judici al que estem acostumats aquí, a la Terra, d'un judici entres en un tribunal, a una banda tens a Déu, a una altra banda tens a Jesús i els altres arcàngels, que són la fiscalia, i se t'acusa d'aquest delicte. Jo m'ho imagino més com algú... No és la justícia espanyola. No. Home, espero que sigui una mica millor. Home, sí, perquè si no, tu sent indepe, xaval, te'n vas directament a l'infern, Disculpe, señor Dios, yo soy español, Yo soy español de España. Desde chiquitito. Sí. Vale. Llavors, com t'imagines el judici? Jo m'ho imagino més com... És que no m'agrada dir-li judici. Bueno, doncs no li diguis judici, però per entendre'ns. Jo ho penso com una conversa informal. Sí? Amb Déu o amb qui? Sí.
Amb Déu, sí. Vale, o sigui, realment, jo entraria en la sala, vale? Jo l'he cascat, entro a la sala i hi ha Déu. No? I comencem a xerrar. Sí. Vale. Llavors, com t'imagines que és tot això? T'imagines que depèn de la persona? Depèn de la persona. Tu pensa que, segons els catòlics, Déu sempre ens reserva el millor lloc al cel per nosaltres. Vull dir, si a mi, per exemple, una tonteria, però si a mi m'agrada el futbol, a mi m'ho plantejarà, doncs, jo què sé, doncs, en futbol, amb tot el que a mi m'agrada. En canvi, a algú que li agradi llegir, doncs llegint. Jo què sé. Vale. Jo m'ho imagino, jo què sé, doncs com quedar amb tu per dinar. Vale. O sigui, una conversa normal. Però, Sí. clar, la meva pregunta una mica és, en aquesta conversa, per què és? O sigui, quina finalitat hi ha? O sigui, la conversa esdevé... És el moment en què, sortint d'aquesta conversa, ja es decideix cap on vas? Jo el que... Sí. Vale. Jo el que crec és això, doncs, que tu a la vida, el que parlàvem una mica també l'altre dia, el que tu has fet a la vida, o amb el que tu has cregut, amb el que tu tal, tu tens diferents camins. Tu escolleges un o escolleges l'altre. Hi ha qui escolleix anar amb Déu, hi ha qui no ho escolleix i pot ser igual de bona persona o més que jo, saps? I simplement... Tu ara t'estàs referint que ho esculls a la vida real o un cop estàs allà? No, a la vida real. A la vida real, vale. O sigui que jo, per exemple, que no crec amb el teu Déu, crec en altres coses, però no amb el teu Déu, un cop arribi allà... Bueno, clar, és que si jo no crec en el teu Déu, em moro i arribo allà i veig a Déu, vamos, i primer que em cago sobre. I després que ja hi crec, realment. Saps? Passaria a creure-hi automàticament, perquè, collons, el tinc aquí. El tinc aquí. Sí. Vale, llavors, imagina't que jo soc... Bueno, que tu la casques, arribes allà, conversa amb Déu. Llavors, a la conversa aquesta, què s'estipula? Jo el que penso és començar a parlar, i que et treguin el tema de dir, hòstia, Marc, mira, a la teva vida has fet coses molt bones, però hi ha 4 cosetes que hauríem de parlar, que hauríem d'intentar arreglar. Posar-se en comú i tipus com un contracte de feina. Vale. Dic, jo et dono aquestes condicions, tu lo acceptes o lo rechazas, i tu lliurement escolleixes una cosa o l'altra. Vale. Imagina't que tu ara mateix et mors, t'explica tot això i tu ho acceptes. Te'n vas al cel. Sí. Vale. Primer anem a explicar el cel, si et sembla. Vale. El cel com és? Què t'imagines? És difícil, És difícil explicar-ho perquè no crec que ens entri al cap el tema ni temporal ni material. No, és difícil explicar-ho, però intentem-ho. Intentem explicar això. Home, jo crec que és la unió definitiva amb Déu i que allà et retrobes amb jo què sé, amb tot el que t'has estimat, amb tot el que t'ha agradat, amb tots els teus sers estimats. També et dic, jo crec, sincerament, que això en parlarem després, però jo crec que l'infern està buit. Vale, sí, això més o menys ho vam intuir l'últim cop, però, clar, o sigui, ho intento entendre des de la meva mentalitat terrenal, però, clar, hi ha matèria? O sigui, jo, Miquel Giró, quan estic allà dalt, continuo sent Miquel Giró amb ulleres i tal? Sí, jo crec que sí, perquè més que res, tu et quedaràs en el moment que vulguis, vull dir, tu no et quedaràs com un iaiete de 90 anys quan et moris. O sí, et quedaràs en el moment de que tu
t'haguessis vist millor. Vale. O sigui, El moment diguéssim més que feliç. tu ho entens com si hi hagués matèria. Matèria tal i com Sí, som más o menos. en el moment en què volem. Más o Llavors, el menos. tema temporal és algo que no pillo. És a dir, hi ha els dies de 8 del No. matí, tal... No. Joder, No ens m'està criminant el avorrim? mosquit, tio, i m'està posant nerviós, El Ara que em va Pau. pair, loco. Joder. No, tu pensa... Al cap i a la fi, això sí que ho podem entendre millor, perquè això pot estar demostrat al cap i a la fi. Pensa que és com un univers paral·lel en què el temps és infinit. No hi ha temps. O sigui, no hi ha temps i vius en un present infinit. Ja està. O sigui, és molt difícil d'explicar-ho. Sí, no, i d'entendre, perquè, clar, nosaltres, perquè tenim constància del temps. És a dir, sabem que han passat 5 minuts. És difícil entendre que puguin passar... És que n'ha de dir que puguin passar 25 anys, però és que tampoc no hi haurien anys. Clar, tu imagina't jo què sé, fa un any va sortir la notícia que es va descobrir que hi havia evidències d'un univers paral·lel en què el temps anava del revés. En vez d'anar de present a futur, anàvem de futur a passat. Clar, quedes tu... Sí, però... O sigui, això és un tema bastant filosòfic, perquè som nosaltres els qui determinem què és passat, què és present i què és futur. Clar, aquí entra molt la filosofia, però també la física. Temps. També la física, perquè al cap i a la fi el temps és una part important de la física. L'espai-temps... Sí, però, per exemple, imagina't que ara... Deixem lo del cel un moment amb stand-by, ¿vale? Imagina't que ara no tinguéssim la noció del temps, ¿vale? Ni de les hores, ni els minuts. L'únic que fem és... Bueno, clar, és que envellim. Jo crec que aquí és la qüestió. Envellim, perquè si no, els cicles naturals... Clar, si no hi hagués temps... Si no hi hagués temps, envelliríem? Aquí està la pregunta. Jo crec que sí, perquè no és una cosa que depengui de nosaltres que hem fixat que un dia dura 24 hores. Sí, però les coses es degeneren a través del temps. Vull dir, una poma es fa potxa pel pas del temps. Sí. Si no hi hagués temps, hi hauria alguna funció física per ous que no faria que es podrís. Clar, o sigui, jo crec que el temps és inevitable. El que passa és que poder és tot cíclic. És a dir, aquesta poma potxa que cau, i si no la recull ningú, la poma caurà. Se la menjarà un animal. Imagina't, per cas, A l'animal anirà per allà, la cagarà, i d'aquesta llavor que haurà cagat, podent surt un altre pomer. Per tant, la vida d'aquesta poma ha fet la volta. Ha caigut de l'arbre i torna a créixer. Llavors, això passa bastant amb tota la natura. No? El cicle de la natura. Al final és un cercle. És el ciclo sin fin. Exacte. Llavors, si tota la natura és un cicle que es repeteix, primavera, tardor, estiu, hivern, matí, tarda, nit, tot es va repetint. Ai, la mama. Espera un momento, mira, me llama la mama. A la mama. Ai, paio, que he tingut un problema, que me tengo que ir. Mira que està interessant. Quedem-nos amb això, quedem-nos amb el cicle de la vida i la natura, ¿vale? Molt bé. I ho seguirem quan puguem, si pot ser en el programa de divendres
i ja ho pengem tot complet, i si no, pues, mira, haurà de ser la setmana que ve la segona part. Parte 2. Ja ho veurem. Bueno, les millors pel·lícules es fan esperar. Sí, però les segundes partes nunca fueron buenas, diuen. Mai, mai. Alex, espera, tanco, Apa, Ale, bon dia. ciao.